Vols fer créixer el teu negoci i millorar l'atenció al client? El català t'hi ajudarà. La informació sobre els productes també ha d'estar disponible en català i ha de ser accessible i segura perquè el client la pugui interpretar correctament. És natural atendre el client en català. Adaptar-se a la llengua del client és sinònim de servei de qualitat. Els rètols són un senyal d'identitat i són el primer element de contacte entre l'establiment i el client. Trobar-los en català indica la disponibilitat de l'empresa cap al client, a més de ser un requisit legal. L'etiqueta d'un producte és una de les primeres informacions que rep el client i l'ha de poder llegir en català. La normalitat d'un país també es reflecteix en l'etiquetatge. Els catàlegs, la informació de caràcter fix, la documentació contractual, els pressupostos, els resguards de dipòsit, les factures i els documents que en derivin han d'estar en català. Hi ha un mercat de 10 milions de consumidors que parlen català, que és la 9ª llengua de la Unió Europea. Marques i empreses internacionals líders en el seu sector fan servir el català per atreure i fidelitzar clients. Fer servir la llengua del consumidor crea més afinitat amb la marca. 8 dels 10 webs més consultats a Catalunya són en català. Cada vegada més, les empreses aposten pel català. Català i empresa. Ja estàs al dia?